Aquest home es diu Alan Abel i és estafador. De fet, està considerat com l'estafador mediàtic més genial de tots els temps. Però a més d'estafar, Abel és un especialista en provocar. I ho fa també que ha dedicat més de 40 anys a prendre el pèl a la gent. Entre les falses notícies, Abel va fundar una societat a favor de la producció de roba per gats i gossos, apel·lant a la decència i la moral. Va crear una campanya contra l'alletament perquè assegurava que era incestuós. Va fundar una escola de captaires on ensenyaven a demanar de manera professional i també es va inventar unes olimpíades sexuals, entre moltes d'altres coses. Les bromes de la Abel, que ara té 78 anys, demostren que fer riure és un bon antídot contra els mals del món. Have fun. And also there's a serious intent, even though it's frivolous, the idea. There's a message there, but mostly it's entertainment, because I've been a humorist. Alan Abel was my first real lesson in journalism. Els seus enganys han calat en la societat americana i han quedat documentats gràficament. Les imatges es podran veure en aquest festival en el documental que ha fet sobre ell la seva filla. I work with ideas. I project ideas on the public using the media as a conduit to the public. And the idea has to be amusing and have a socially significant message. And that's my career. I've been doing it for half a century. Abel porta molts anys fent xerrades per a universitats de mig món i difonent la seva filosofia en diversos llocs, com el Festival d'Influencers, que pretén reunir en el mateix espai, a la guerrilla de la comunicació, l'art i l'entreteniment radical, amb l'objectiu de qüestionar, a través de diferents mitjans, la història oficial de la cultura popular. Estos proyectos entran dentro del mundo de la comunicación y lo hacen actuar de una forma extraña y provocan algún tipo de reacción. Provocar reacciones es el objetivo de los influencers. Amb aquest festival s'ofereix una visió alternativa de la cultura popular i aquesta també pot ser molt divertida.